Senyores i senyors, els donem la benvinguda des de la Biblioteca de Banyoles, un dilluns d'abril assolellat al matí fantàstic, en el que hem reunit estudiants de quart d'ESO de quatre centres, que són el Brugolat, el Pere els Ius, el Casa Nostra i el Pla de l'Estany, en un projecte que procurem fer sempre que podem, que darrerament és gairebé cada any, i en el qual doncs, parlem de llibres i ho fem gràcies evidentment al Centre de Recursos Pedagògics del Pla de l'Estany, a la feinada que fan els professors dels instituts, d'aquests quatre centres, de la gent de l'Escola Aram, adscrita a la Universitat de Girona, que estan enregistrant aquest programa, i també de Televisió de Banyoles i de l'Ajuntament, que hi col·laboren doncs, perquè això ho pugui veure quanta més gent millor i per encomanar aquesta passió dels llibres que espero que aconseguim amb aquests 20 minuts de conversa que iniciem ara mateix. Però vaja, jo no xerro gaire més. El que m'interessa és que parlin aquests nois i noies que tinc aquí al meu costat i sobretot que parlin del que tenen entre mans. Per exemple, aquí al meu costat tinc un noi que es diu Joan Serra. Joan, com estàs? Bé, gràcies. Tu de quin centre vens? Del Pere els Ius. Del Pere els Ius, i portes un llibre d'aquells que estic segur que hi ha molta gent que ens està mirant. Que sap de què va, no? Joc de Trons. Sí. Per què has triat Joc de Trons per portar-lo avui aquí en aquesta conversa de llibres? Bueno, Joc de Trons jo el vaig llegir fa un temps i bueno, l'he triat perquè em va agradar molt. A part, és un llibre que gràcies a la sèrie molta gent l'ha conegut i que, bueno, espero que la gent el conegui més. Escolta'm, i tu, quan el vas llegir, ja hi havia la sèrie o encara no? No, encara no havia sortit. I l'has vist a la sèrie? Algun tros, però no m'agrada gaire. No, tu ets d'aquells de millor el llibre, no? Bueno, suposo que si el llegeixes primer, després la sèrie no agrada tant. Un altre llibre que també ha passat per la gran pantalla és La lladra de llibres. I hi ha una noia, com et dius? Elisenda. I tu de quin centre vens? Casa Nostra. Del Casa Nostra. Portes La lladra de llibres, que és una història també força coneguda d'una noia... Què podríem dir? Una nena? Podríem dir això? Sí, bueno, creix al llarg del llibre. I en quin entorn creix? Perquè déu-n'hi-do, eh? Bueno, està ambientat a l'època nazi i llavors ella és filla d'una comunista i com que la seva mare ha de fugir i el seu germà s'ha mort, doncs va viure amb uns pares adoptius. I què els hi passa a aquests pares adoptius? Bueno, sense fer spoilers, eh? No, sense explicar gaire el final. Bueno, doncs com a mesura que la guerra avança, doncs hi ha diferents entrebancs i el pare ha de marxar durant un temps i així, i bueno, i allò segueix anant a l'escola i així, però clar, és molt, molt diferent. I va robant llibres? Sí, a l'alcalde de la ciutat. I què passa amb aquests llibres? Aquesta família, bueno, pares adoptius, el pare de la família, el que ha marxat durant un temps, doncs li havia salvat la vida un jueu. Llavors aquest, el jueu que li va salvar la vida té un fill i aquest fill, en veure's en perill, doncs ha d'acudir a la seva ajuda i va a casa seva. I llavors ella roba llibres per llegir-los mentre està al soterrani per distreure'l. I per tant vas entrant també en el món de la literatura i així. I tu de tots els llibres que podies triar, per què has portat aquest avui aquí? Perquè quan me'l vaig llegir, bueno, a part que la pel·lícula també és molt maca, quan me'l vaig llegir em va emocionar molt perquè està explicat d'una manera molt especial. El narrador és la mort i, no sé, em va agradar molt. Gràcies, Elisenda. I ara tenim dues convidades i un llibre, o sigui, dos al preu d'un, gairebé. Vosaltres sou la Júlia Ferrer, eh que sí? I la Zina. Quina de les dues m'explicarà aquest llibre que teniu? Júlia, tu? Va, sí. Quin llibre és aquest? Com es diu? Si tu em dius vino, ho deixo tot, però digue'm vino. Curt el títol, també, trobo, eh? Sí. Doncs en Dani, que és el personatge principal del llibre, és un nan que es dedica a buscar nens desapareguts. I el moment en què la seva dona marxa de casa per una gran discussió, el truquen d'un cas d'un nen desaparegut a Capri. I és la segona vegada que va a Capri, perquè la primera va ser quan tenia 12 anys que va marxar de casa seu. I has estat mai a Capri, tu? No. Ganes d'anar-hi, suposo, no? Després de llegir el llibre o no? No. No, tampoc? El rotllo, vale, vale, va, tira, tira, tira. I durant el llibre recordo la primera vegada que hi va anar i també recordo a dos personatges molt importants a la seva vida perquè el van marcar, que són les seves dues perles, que són en George i en Sant Martín, el senyor Martín. Tu estàs molt callada, però també te l'has llegit. Sí. Val? I per què t'ha agradat aquest llibre?
Aquest llibre és un llibre que encara que sembli llarg, passa molt ràpid i la manera com ho explica en Dani és molt curiosa i el que impacta, bueno, el que fa ganes de llegir aquest llibre és que et deixa anar coses, no es pot dir quines coses, i te les resol al final del llibre. Per exemple, et pregunta, et diu com va conèixer en Dani, com va conèixer el senyor Martin, i al final t'ho resol. I de l'Albert Espinosa, que és l'autor del llibre, heu llegit algun altre dels seus? No. Tu tampoc? No. Però són d'aquells personatges que estic segur que, vaja, o Polseres Vermelles, potser sí. L'heu vist, la sèrie... Sí? Són d'aquells autors famosíssims i que aquestes dues estudiants del Brugolat, no? I vosaltres, que m'havíeu oblidat de dir-ho, l'han escollit. Per què us heu posat d'acord a dir, escolta, anem a la biblioteca i expliquem aquest llibre? Per què ens ha agradat tant? Jo em vaig llegir el llibre i després li vaig recomanar a ella, perquè em va agradar molt. Ah, i tu li vas fer cas? Sí. I tenia raó. Sí. Ho feu, això, de recomanar-vos llibres? Sí. Sí. Algun altre que us hagueu recomanat mútuament? After. Qui? No, no. After. Ella me'l va recomanar a mi. Ah, o sigui que és recíproc, no? Diguéssim, tu amb ella i ella amb tu. Molt bé, així m'agrada. I us feu cas? Sí. Va. I alguna vegada no l'heu encertat? De moment no. O sigui que us teniu clissades, no? Totes dues. Vinga, i aquí tinc una altra noia al meu costat que ens acompanya en aquesta conversa que estem tinguent avui a la Biblioteca de Banyoles, que és la Zoe Sorroca. Zoe, com estàs? Gràcies. Tu de quin centre vens? Del Pere Alsius. I portes un llibre que, a veure, jo el títol, quan em van dir, mira, la Zoe porta aquest llibre, dic, ostres, títol com per vendre's, no? Com has titulat? Les ventajas de ser humano. Molt bé, estupendo. Tant per tant, veiem la part positiva, ser això que el... Què és ser un marginat, Zoe? No tenir amics, no saber on anar, no tenir motius a la vida, estar sol. Mal rotllo, no? I per què t'agrada tu això, les avantatges de ser marginat? Vaig a veure si trobo alguna cosa positiva, com va? Sí, em vaig identificar molt amb el personatge i les coses que feia, les seves vivències. Ara hi ha algú a casa que deu dir, però aquesta noia, què li passa al DNA al protagonista del llibre? Perquè a més és un noi, no?, el protagonista sí. del llibre. I què li passa a aquest noi? Bueno, escriu cartes a un desconegut explicant-li la seva vida a l'institut, ja que va començar més tard de lo normal per problemes que va tenir a l'infància. I coneix a persones que, amb les que potser no s'hauria de relacionar, però és amic d'elles i viu moltes experiències. Escolta'm, a més és un personatge que és americà i és un personatge que la seva germana és d'aquestes estupendes i té un germà també que juga a futbol americà i és com una estrella i per tant ell és això, com el marginat de la família, no? Sí. Ara t'ho haig de preguntar. Tu t'hi sents identificada encara amb tot això o què? Bé, jo no tinc germans, però en aquesta part me'n sento tan identificada, però... Amb quina sí, quan ho diries, dius, ostres, això, encara que sigui que passi als Estats Units, amb què ens assemblem, els estudiants de Banyoles, amb els americans? En la manera de viure a l'institut, que potser ens costa una mica trobar el nostre lloc i fer amics. I per tant és un llibre d'aquells que dius, home, valdria la pena que la gent se'l llegís, no? Sí. Al seu costat tenim un altre llibre que ens el porta la Cuixer. Cuixer, com estàs? Molt bé. Tu de quin centre vens? Del Pla de l'Estany. Del Pla de l'Estany. I portes un llibre d'una escriptora catalana. Quin llibre és i com es diu l'autora? El llibre es titula La vida sencer i està escrit per Isabel Clara Simó. És un llibre d'orillo, no? Bastant. Explica una mica de què va. Per començar, doncs, el llibre... La història està explicada des de diferents perspectives. La primera és des de la perspectiva de la víctima, l'altra des del fill de la víctima. Una tracta sobre la violència domèstica que pateix una dona quan ella es va casar amb un home, també va anar a conèixer i va tenir una filla i quan parla de violència domèstica, la gent pensa que estàs parlant sobre violència física, sí, però més violència emocional i t'explica els motius que van portar la dona a fer-ho.
Vale, que no explicarem per què, eh? Si no, xafaríem al final. Escolta'm, tu després de llegir-lo, t'ha canviat una mica la perspectiva de les relacions, això de matrimonis, d'això de la violència, de què és violència domèstica, de què no ho és? Sí, bastant, perquè a més a més t'has de posar el paper de la víctima i quan tens més edat, no és el mateix veure-ho o que t'expliquin a llegir-ho i saber exactament com se sent la persona amb el domini. I suposo que fins i tot en el teu voltant, no? A vegades te n'adones de petites conductes i petits comentaris, sí, no? Sí. Que et deu haver canviat una mica la perspectiva, no? Sí, això. Perquè, o sigui, potser tu sents alguna cosa i no em fas gaire cas, perquè no li dona gaire importància, però penso que en un futur, si va més, doncs es pot convertir en un cas de violència domèstica. O sigui, és un llibre útil, per dir-ho així, no? que serveix per prendre consciència. I al costat del llibre que ens porta la Cuja, que és aquest Elisabel Clara Simó, La vida sense ell, un clàssic. Sí. Com estàs? Bé. Com et dius? Quim Terrades. I tu vens de quin centre? Del Casa Nostra. Del Casa Nostra. Portes La metamorfosi de Kafka. Sí. Vinga. Un senyor que es converteix en escarbat. Sí, bueno, doncs tu mateix ho has dit, doncs tracta d'un jove comerciant que es diu Gregori, que es desperta amb l'aspecte d'un insecte. I bàsicament la novel·la ens escriu i ens explica l'adaptació tan personal com la del seu entorn envers en aquesta situació. Escolta, i aquest llibre per què t'ha cridat tant l'atenció? Sobretot perquè he trobat que és diferent, no? Perquè estem acostumats molt a llegir el típic llibre la típica història, no? Doncs crec que aquest és diferent, sobretot perquè et fa pensar i feia temps que em volia llegir un llibre com aquest. I com va arribar a les teves mans? Bueno, me'l va recomanar una amiga i, bueno, en el cas el tenia i mira. Més d'aquests llibres que deu haver-hi per casa, que de tant en tant et mirar el prestatge, no? Has llegit alguna altra cosa de Kafka o de moment Metamorfosi? Escolta'm, curiositat, dels que jo sempre és el que pregunto a la gent que llegeix el Metamorfosi. Ara els escarbats, si te'n trobes algun, te'l mires igual que abans o diferent? No, sí, igual. Va, perquè jo els veig els xafos, ja de cara, eh? Fa molta angúnia. També vaig llegir La metamorfosi i penses, home, potser és un Gregori Samsa, pobret, que va per aquí. Però tu els veus igual, no et planteges que puguis ser pobre Gregoriet allà, molt de pena. Algú més ha llegit La metamorfosi de Kafka? No. Creus que els agradaria? Sí, jo crec, sí, perquè sobretot et fa pensar i et canvia alguns aspectes de la vida i la manera de veure algunes coses. Què t'ha canviat en tu? Sobretot per el trànsit que ha fet, la transformació que ha fet, no només física, sinó tan personal, com que ha passat de ser molt optimista a pensar, doncs, soc una merda, doncs, també de vegades penses en altres persones i no estic. De fet, podria tenir alguns punts de paral·lelisme, a vegades el que passa amb la violència de gènere, la violència domèstica, que vas degradant a la persona amb aquests comentaris, no? És allò que dèiem abans, Cuja, i que potser sí que l'agressor acaba fent que la persona agredida se senti una mica com si fos un escarbat, no? És una mica això. Que de fet, en els instituts, no sé si a vegades això que diem dels marginats seria una mica... Potser què t'agradaria o tu què opines? Sí, ja havia pensat a llegir-me abans, però mai no he tingut l'oportunitat. Doncs vinga, ara quan acabem el programa, us passeu el llibre. Tu, el marginat aquest, te l'has llegit o què? No. És que si ets les ventajas de ser marginat, com que jo ser marginat, home, algun avantatge del premi, si el llibre té gairebé 300 pàgines i l'ha d'explicar. Escolta'm, aquí el company de Joc de Trons, estàs pendent que surti la sisena temporada o no? No? Bàsicament, podem dir-ho que te la bufa, no? Molt, estupend. El llibre. De fet, en Martin ha dit que va tant de mòbil que no ha arribat, no? Estan ficant molta pressa. Sí, el Twitter em sembla que anava de bòlit. Sense explicar massa coses d'això, però com que hi ha gent més o menys que ho segueix, tu de totes les famílies, la que t'agrada més, quina és? Stark, Lannister... Els protagonistes i, diguem, els bons són els Stark i això, bueno, sempre et cauen bé, no? Però els dolents a tothom li agraden i els Lannister, doncs,
que a mi m'agrada molt. És que els Lannister molen molt, eh? Sí, sí, són fascinants. La idea va fer que sí, m'ha fet que sí amb el cap. Mira, explica-ho això. Tu ets de llibre o de sèrie? Jo el llibre no l'he tocat. Jo vaig veure la primera temporada i segona i part de la tercera, però ja molt d'en tant en tant ja no seguia el fil, però els Lannister molen. Sí, eh? Que sí? Els Lannister molen. Què us agrada d'això? És una mica com un colorot de tele, no? Perquè t'han de dir dels serials de la Riera i aquestes coses de TV3, però això és una embolica que fa fort. Que al final, tu ets capaç de seguir? Quants n'has llegit? Jo he llegit tots els que han sortit. Tots? Tots. Bueno, no, com tu has dit, ell estava molt estressat perquè, sobretot des de la sèrie, li fiquen molta pressa, però n'hi ha pendents, em sembla que són 2 més. Mm-hmm. Per tant, arribarà cap al 7. Diria que n'hi ha 5. I, bueno, el que has dit tu, hi ha molt d'embolic de famílies i de noms i així, sort que al final del llibre és, bueno, hi ha com tot un apartat que t'ajuda, però, bueno, si entres en el món, diguem-ho així, acabes recordant-te de força noms i personatges. Sí, això sí que ho té, però no fem espòilers perquè si vaig obrir la guitarra a algú... escolta'm, i aquests llibres són d'aquells que enganxen tant que perds la noció del temps quan l'estàs llegint? Molt, completament. I a casa hi ha hagut alguna que et dit, nen, deixa el llibre ja i fes alguna cosa o això? Estudia. Bueno, jo quan m'enganxo un llibre ja pot haver examen que jo segueixi llegint, o sigui... Una salutació als professors aquí. I a part dels de Joc de Trons, quins més t'enganxes? Bueno, jo ja abans de llegir aquests netes de fantasia havia llegit Harry Potter, però així ja fa molt de temps. I es depèn, tampoc hi ha un tipus de llibre que m'agradi. Ha d'enganxar, tant pot ser novel·la com un llibre potser més d'història o així, però si té aquell punt que vol saber més, tots em solen agradar. Llegeixes quan? A quin moment del dia? Bueno, és el que t'he dit. Si trobo un llibre que m'enganxa, a tots els moments que puc. Si he de llegir un llibre que no m'agrada, bueno, és que no el llegeixo directament. Està, el deixo i ja està. No, o sigui, tant, a mi de vegades hi ha molt prou coses interessants a fer com per avorrir-se una mica. Elisenda, aquí tu, què? A la lletra de llibres també et va passar això? Et vas enganxar? Bé. O vas anar-ho fent més poquet a poquet? Jo aquest llibre el vaig haver de pair més. Jo me'l llegia al vespre i després estava pensant una estona perquè, bueno, a mi, jo soc molt impressionable i llavors quan hi ha un llibre que és d'aquests bons, que a mi aquest m'agrada molt, doncs jo vaig a poc a poc. Mm-hmm. Poc a poc i vaig pensant i d'això. Si és més d'aquest d'acció, doncs sí, és més això, t'enganxa i vas llegint, però si és més de... així és més emotiu i així, jo vaig més a poc a poc. I a més en un entorn com el tema del gimnasi, que és d'aquells que són durs de simular. Se n'han parlat molt, se n'han fet molts llibres i moltes pel·lícules, però... Malgrat tot. Costa, ho has d'imaginar. Impacte, i tant que sí. I les noies de l'Espinosa, del Bolero, aquest amb el... Si tu em dius vine, m'ho deixo tot, però almenys digue'm que vingui, no? Que seria una mica la gràcia, que és el que diu l'Espinosa al començar el llibre. Vas enganxar molt? Sí, molt. Com fins a quin nivell d'enganxament? Bueno, molt bé, llegim 3 classes. En 3 classes? Ens el vam llegir a Biblioteca d'Aula, les dues, i amb 3 classes. I tu amb quantes? Jo vaig quedar amb més. Sí, amb quantes. Va, no és que tampoc no calgui quantes, però el rècord. Això vol dir que llegeixes a tota Castanya? Bueno, quan m'enganxo bé, per sí. I a casa llegiu? Sí. Abans d'anar a dormir o quan? Depèn. Sí, abans d'anar a dormir. A la tarda. A la tarda. Deures, llegir, mòbil, allà a sobre, WhatsApp, també? O no? O no hi ha WhatsApp quan esteu llegint? Jo sí. Sí, sí que hi ha WhatsApp, no? Comenteu els llibres per WhatsApp? Curiositat. Sí? I tu, Júlia, ho fas? No. No? Una curiositat que tenia per veure si podem acabar de lligar-ho tot plenat. Fuà, estic llegint això superfort. Sí? Sí, ella diu que sí. Bé, doncs les noves tecnologies serveixen a mi, que aquí ho veiem.
I tu, quan te'l vas llegir, el nostre imaginat? El vaig llegir fa uns anys i, bueno, primer el vaig començar, però el vaig deixar perquè em vaig escriure amb altres llibres, però després, quan el vaig tornar a agafar, me'l vaig llegir d'una tirada, en un o dos dies. Perquè hi ha llibres que a vegades sembla que necessiten el seu moment, no? Sí. I mentrestant, en quins et vas distreure, que deies ara? Te'n recordes d'algun? No, imagina't, et vas distreure, però no llegir-lo i el que portes és aquest, sensacional. Sí. I la Cuja, què? Aquest, com et va arribar a les mans? Estava a la biblioteca i no sabia quin triar. I em van dir el profe, doncs vaig acabar triant. I tu? Has dit que el teníeu per casa i una miqueta el va recordar. Sí. Escolteu, tinc un dubte, que ara ho deia la Cuja. Els hi feu cas als profes quan us recomanen llibres? No sé. Bueno, de vegades. Vale, ja està, ja ho has dit. Bastant. Bastant? Bastant, no gaire. No gaire? No gaire? Sí. Tu sí? Tu sí. Va, molt bé. I quan els hi feu cas, l'encerten o no l'encerten? No, cal que pugues dir. Tu, la gent, et tenen cuissada, no? Una mica veig. Bastant. Bastant. Quin t'han recomanat que t'hagi agradat a part d'aquesta balleta de llibres? Em va agradar molt, bueno, és dels meus llibres preferits, Orgull i prejudici. De la Jane Austen? Sí, i ara m'estic, bueno, vaig començar amb un altre de la Jane Austen, però aquest és el millor per mi. I, bueno, ara estic molt enganxada amb Els pilars de la terra. Ken Follett? Que no l'he acabat, però també l'han encertat bastant. Molt bé. Felicitats als professors que fan la feina que els hi toqui a vosaltres. Algú us hagin encertat? Si no és que no, passa la cara, és igual, vale? Cuja, algun altre que t'hagin recomanat que diguis? Sí, els dos que hagi dit, Orgull i prejudici, i Vall de Bellí. És fascinant que llibres com La metamorfosi de Kafka, els de Jane Austen, que fa una pila i pila i pila d'anys que hagin estat escrits, encara continuïn funcionant, no? Com és que passa això? Per què creus que passa això? No sé, jo crec que és com Shakespeare, que són històries que són molt... que es poden transportar en el temps i segueixen, són coses que segueixen passant. Prejudicis davant de la gent sempre n'hi ha, i jo què sé, i L'amor impossible de Romeo i Julieta segueix passant, i és molt, tot molt idealista i segueix passant tot. Són històries que es poden aplicar ara, encara. Els relats universals, sí, que tot ho lliguen, no? Tu, si haguessis de triar algun dels llibres que hi ha per aquí, quin et posaries a llegir ara, encara que no sortim als estat? Jo segurament potser Ballada de llibres, perquè jo vaig sentir-ne parlar i m'han dit que estava molt bé, però només tenia l'oportunitat de llegir-lo i tampoc, diguem que em vaig oblidar una mica, però ara que l'he tornat a veure me l'he recordat i no m'he dut ganes. Doncs escolta'm, ara no deixis de passar l'oportunitat perquè és un llibre que val la pena. I tu quin triaries dels de per aquí? Jo o La metamorfosi o El seu carrer no recordo com es diu, el de la vida. La vida sencera. Tu quin triaries? Jo el d'en Joan, el Joc de Trons, perquè sobretot crec que ha tingut molt de ressò, o també el de la Zoe, que trobo que també és diferent. La Zoe ha dit que La metamorfosi també li feia tirin, eh? Que sí? N'hi ha algun altre que et faci gràcia? El de Joc de Trons. Joc de Trons, estàs triomfant, oblida't. I tu, Cuixa, quin llegiries els que hi ha per aquí ara mateix? Els avantatges de Sant Morí. Sí? Al final, però hem de llegir els avantatges de Sant Martí. I les vosaltres dues? Les Pantajas són d'altres. Els Marginats. Jo, La lladra de llibres. La lladra de llibres. Molt bé. Doncs ells, ara miraré el paper per no equivocar-me, són la Júlia Ferrer i la Zina Falgarona, que venen del Brugolat, la Cuja Cessai, que ve del Pla de l'Estany, també tenim la Lisenda Baciana, que ve del Casa Nostra, i al seu costat hi ha en Joan Serra, que ve del Pere Els Ius, i a l'altre costat tinc, a veure que no ho digui malament, la Zoe Sorroca, també del Pere Els Ius, i em falta en Joaquim Terrades, sí. Oi que sí? Que vens? Del Casa Nostra. Del Casa Nostra, que no et volia equivocar. Ells són els 7 nois i noies que avui ens han posat la mel als llavis o la tinta als ulls, digueu-li com vulgueu, d'aquest programa que hem fet i hem enregistrat des de la Biblioteca de Banyoles, gràcies a la col·laboració d'aquests 4 centres als quals ells assisteixen a classe, gràcies a la feinada que fan els seus professors i molts altres que ens estan mirant i que també treballen molt dur cada dia a les aules perquè els nostres nanos gaudeixin aprenent. Evidentment, al Centre de Recursos Pedagògics del Pla de l'Estany, a la Biblioteca per acollir-nos, a la gent de l'Iran per enregistrar el programa i també a l'Ajuntament de Banyoles i a Banyoles Televisió per emetre també aquests enregistraments. Si voleu, hi tornem ben aviat. Aquí hi serem, continuant parlant de llibres. Adéu-siau. Aplaudiu una mica, si voleu.